del món local, potser nosaltres el que reclamaríem és tenir una estructura prou forta que ens permeti donar accés a la informació pública perquè el ciutadà o la ciutadania té aquest dret, però a més, jo crec que és important que mantinguem actualitzada tot el que són les dades a través del portal de transparència. Sabem que és un esforç, però també és la manera que la ciutadania pugui arribar a tenir informació. D'altra banda, també és un estalvi de feina per la gent que treballa a l'Ajuntament, en el sentit que t'evites preguntes que ja tens respostes a través del portal de transparència. Per tant, l'utilitat del portal de transparència en l'accés als drets a saber és essencial, perquè així, si està actualitzat, moltes respostes es poden canalitzar a través del portal de transparència, fent més fàcil l'accés a la informació.